Soc la Cristina. Aquí a Viladecans ens saludem així. Picant l'ullet, com fa la marca Ciutat, la que heu trobat al quadern. Qui sap fer-ho? Vinga, practiqueu. Practiqueu, ja quasi ho teniu. Perfecte! Anem per feina. Creieu que coneixeu tot de Viladecans? Tot, tot? Avui descobrirem la nostra ciutat, les seves curiositats i el seu secret. Estem al Baix Llobregat, entre la platja i la serralada de Montbaix. Exactament, la coneixem com la muntanya de Sant Ramon. Quantes vegades hi heu pujat ja? Viladecans es va començar a dir així fa molt i molt de temps. En un llibre de més de 1000 anys rebia el nom de Canis Vallis, que significa vila de gossos. Veieu aquest xai tan adorable? Aquest escut representa la ciutat de Viladecans. Actualment som 66.168 viladecanencs i viladecanenques. Us imagineu com de complicat és gestionar i organitzar totes les nostres necessitats? Sí, sí, més de 65.000. Com ho faríeu vosaltres? Què penseu que és el més important? Per on començaríeu? Us proposo de fer aquest exercici a la classe o a casa i veureu que no és gens fàcil posar-se tots d'acord. Com tots els pobles i ciutats de Catalunya, tenim l'Ajuntament, que és la institució que té el poder de governar, és a dir, el poder de decidir, administrar, organitzar i prioritzar els interessos de tots els veïns i veïnes. De totes i tots! Oi que no sempre és fàcil posar-se d'acord? I qui pren les decisions més importants de l'Ajuntament? Vosaltres! Sí, sí, vosaltres! Cada 4 anys quan voteu. Bé, quan tingueu 18 anys, si no, les vostres mares i pares. Amb les eleccions s'estableix qui serà l'alcalde o alcaldessa i els 24 regidors i regidores que s'encarregaran de representar-vos i prendre les millors decisions per a la ciutat i la seva gent. Per això diem que són eleccions democràtiques, perquè votem tots i totes. Però no sempre ha estat així. El 1868, amb la Revolució de Setembre, es van fer les primeres eleccions municipals. I d'això no fa tant. Els avis dels nostres avis van ser els primers homes a votar, perquè abans no es podia. De fet, aquestes eleccions no van ser tan democràtiques, perquè les àvies de les vostres àvies, per llei, no van poder votar. Perquè en aquestes eleccions no votaven les dones. Després del primer alcalde democràtic, Josep Tornet i Bonet, van venir molts altres, com Joan Masgrau, Jaume Montfort o el Carles Ruiz, que és el nostre alcalde actual. Ara veurem la sala de plens. Som-hi! Aquí és on es reuneixen un cop al mes els regidors i regidores, les 25 persones escollides. Veieu que la taula té forma de U? Així es poden veure tots. L'encarregat o encarregada de presidir la taula és l'alcalde. Els plens són les reunions on es decideixen quins projectes es faran, quins no. Sempre pensant en fer un Viladecans millor per a totes i tots nosaltres. L'Ajuntament és un edifici modernista, que es va comprar l'any 1920 a la família dels Modolell. D'aquí el seu nom, Can Modolell. La seva primera propietària, Magdalena Modolell i Freixes, el va convertir en un palau. I a més, modernista. I què vol dir modernista? Que no és gens industrial, sinó que vol imitar les formes de la natura. Mireu cap amunt. Veieu que el sostre està decorat? Què hi veieu? Semblen flors, oi? Són roses canines o gavarreres? Antigament, aquí, al pati interior, hi havia la cisterna i el pou
on es guardava i es treia l'aigua. Mireu, més natura. Mireu el fanal. De què té forma? El fanal vitrallat fa la forma d'un ocell. L'escala està feta amb un tipus de pedra més vermella que segurament ja heu vist en altres llocs de la ciutat. On? Exactament, a Torre Roja. Aquesta pedra es diu arenisca. Anem a veure on porta aquesta escala? Ja som al primer pis. Estem a la sala de reunions, o sala de la Junta de Govern local. Fa molts anys, la família Modolell solia rebre aquí les persones importants com nosaltres. Us agrada? Aquí és on l'alcalde i l'equip que l'ajuda venen a parlar sobre els temes importants. Això és la secretaria d'alcaldia. Hola, Maria. Hola, Cristina. Oi que antigament això era una capella? Sí, correcte. Mireu quin sostre més fantàstic. Hi ha l'alcalde? Sí, endavant. Bon dia, alcalde. Bon dia. Que podem passar? Endavant, passeu, passeu, us estava esperant. Aquest és el despatx de l'alcalde, el meu despatx. I era el menjador d'hivern de la família Modolell. I ho podem veure amb dues coses. Una, aquests vitralls tan grans que deixen passar molt la llum i per tant donen també escalfor a l'hivern. I una altra, aquesta ximeneia que tinc a darrere, aquesta ximeneia amb dues gàrgones, tan espectacular, que a més té una M. Sabeu de què? Modolell! Aquí és on treballa l'alcalde. Entre les seves feines, reunions i reunions, i més reunions per mirar de fer una ciutat millor. Des d'aquest pati podem veure la Torre de Guaita. Al segle XVI servia per avisar la gent de Viladecans que venien els pirates a atacar. Disculpeu, és que m'encanten els pirates. El campanar també es pot veure des d'aquí i és un dels punts més icònics de l'edifici. La Torre del Rellotge va ser construïda durant la Guerra Civil amb les restes de l'antiga església parroquial de Sant Joan que s'havia cremat. Ei! El rellotge, per això, és més modern. És de l'any 1970. El rellotge abans era manual, però van canviar-ho per un de digital i ara funciona amb GPS. Més enllà dels secrets que s'amaguen entre aquestes parets, anem a veure els jardins. Els jardins de Camp Modolell o el Parque de los Pajaritos. Hi heu estat més d'un cop, oi? Sabeu quan el van construir? A finals de segle XIX. Abans eren coneguts per les seves plantes exòtiques i tropicals, que abans n'hi havia molt poques i les portaven de molt lluny. I també per tenir un llac amb barques i coves. Us imagineu que abans es podia remar per aquests jardins? L'any 1921 es va reconvertir en el pati de les antigues escoles públiques. I des no fa tant, des del 1960, és un espai públic que ha acollit moltíssimes activitats. Segur que heu estat aquí moltíssimes vegades. Fixeu-vos en la terrassa del primer pis. Veieu les gàrgoles? Són els animals amb ales que sobresurten de sota la barana. Quan plou, surt aigua per la boca. Us he d'explicar un altre secret. No tota l'activitat passa aquí. Sabeu què hi ha a l'altra banda del carrer? És Torre del Baró, on treballen els departaments d'Educació, Cultura, Esport. Es va construir a l'època medieval.
Molts anys més tard, el van continuar arreglant i van incorporar elements gòtics. Anem a veure si trobem algun arc que acaba en punta? L'edifici està reforçat amb parets gruixudes per protegir-se dels atacs. Es diuen merlets. Veieu les finestres que hi ha al mur? Són tan estretes i allargades perquè només permetien disparar i guaitar només de dins cap a fora, pel que estaves protegit. Són les espitlleres. Els forats més grans són les troneres i eren per disparar canons. I l'escala del pati, veieu que és més nova? Era i es va construir molts anys després, el 1600. Després, amb els anys, s'ha anat arreglant i remodelant. I no va ser fins fa ben poc, el 1965, que el va comprar l'Ajuntament. I ara en podeu gaudir tots nosaltres. Ara veurem aquesta fantàstica sala d'exposició. A mitjans del segle XIX, això era el celler on s'hi guardava el vi. Entrem. Penseu que en aquella època, dues de cada tres parts de tot Viladecans eren camps de vinya d'on surt el vi. Cada any s'arribaven a fer entre 8.000 i 14.000 litres de vi. Anem cap a dalt, al segon pis. Vamos. Això és la sala de les troneres. Us sona, oi? Des d'aquí disparaven els canons. Ara, actualment, és la sala de casaments. Hi heu estat algun, oi? Des del 95 s'hi poden fer cerimònies de casaments civils pels que volen dir el «sí, quiero». I fins i tot et pot casar l'alcalde. Molt bé, viladecanencs i viladecanenques! Us ha agradat? Avui hem descobert molts dels secrets intríngulis de Viladecans. Esperem que d'aquí a poc pugueu venir a visitar-nos i descobrir-ne més en persona. Ens veiem molt aviat!